Doncs, mireu, l'estona que passarem juntes, que passarem junts, serà una estona bàsicament per reflexionar, ens ho deien ara, per reflexionar sobre com comuniquem el procés constituent. Llavors, em van demanar que reflexionessin al respecte, que busquéssim eines. Llavors, en la mida del possible, jo donaré 4 o 5 pautes i després mirarem de fer alguna cosa pràctica, si pot ser, perquè la teoria sense pràctica, quan has de parlar ja pots placar. Ara bé, que ningú no se senti obligada, que ningú no se senti obligat absolutament a res. Diu això, no, jo això ho miraré perquè m'agrada mirar-ho, punt, s'ha acabat. No, això ho faré perquè m'agrada fer-ho, s'entén? O sigui, cadascú se senti absolutament a gust. Aquesta és casa nostra, aquest és, diu la República Catalana, el 99%, aviam sense excloure, no? Vull dir que t'has de sentir a gust. I partint d'aquesta idea del 99%, a mi m'agradaria llegir una cosa de la Teresa, bueno, la contraportada, la Teresa, remarcar una cosa que ella diu perquè em sembla que és fonamental per entrar a parlar a partir d'aquí, o com a mínim jo procuraré parlar a partir d'aquí, i remarcar la importància de parlar a partir d'aquí. La Teresa comença dient, pau i bé, la meva república del 99 no és la república que farà desaparèixer l'1% dolent i corromput, és a dir, no és la república que farà fora els xoriços per poder viure en pau. Interessant, com a concepte. O sigui, que sigui la del 99 no és la que fa això. Interessant. La república del 99 és la que desinstal·la de forma rotunda l'1% del pedestal, la que elimina tots els seus privilegis sense haver-lo de deshumanitzar. Primer, en plena consciència que les persones que formen aquest 1% són ni més ni menys com nosaltres. Això em sembla bàsic. Això em sembla fonamental. Em sembla fonamental perquè jo vaig un dia que vaig tenir un xoc mental, que me'n vaig adonar d'una cosa que influïa molt en la meva comunicació i en la forma que em relacionava amb la gent. Durant 25 anys he estat profe d'escola, 24. A tots els claustres hi ha conflictes. A tots hi ha lius. Uns es veien amb uns altres, no sé si les famílies també, l'empresa també, m'explico? No és res nou, molt bé. Durant 24 anys jo sempre havia coincidit al bàndol dels bons. No és sospitós? No és raro que no hagi fallat mai? Fins i tot... És una altra cosa i això em deixa més a baix de l'abisme. A vegades he actuat amb mala bava, amb mala intenció. A vegades... Tot calar. Molt bé. La meva pregunta, o quan jo miro enrere, és jo no tenia cap motiu i la resposta és sí, tinc motius. Tothom quan actua malament en realitat té un motiu al cap que és venjar-se. M'han fet això i faré l'altre. S'entén aquesta idea? Tothom que... venjar-se. Reconstituir una altra vegada, recuperar la justícia. Per tant, si jo et maltracto és perquè retorno la justícia. M'ha entusiasmat aquest paràgraf de la Teresa perquè a mi em recorda que si les persones no som... perquè tots som iguals. I pretendre que l'altre no és igual que jo és enganyar-me. És raret de dir, És raret de dir. Llavors, jo torno a llegir l'últim tros perquè em sembla molt important, Només és eliminar els privilegis sense deshumanitzar-los amb ells o amb elles primer, en plena consciència que les persones que formen part d'aquest 1% són ni més ni menys que nosaltres, és a dir, la República Catalana del 100%. Això per mi té molta importància, perquè quan parlo amb la gent, si jo pressuposo la meva superioritat moral, si jo pressuposo la meva bondat, si jo pressuposo, significa que estic pressuposant que l'altre està per sota, que l'altre és menys, que l'altre no sé què, i a partir d'aquí la comunicació és impossible. A partir d'aquí la comunicació no és sana. A partir d'aquí, quan jo tingui el poder, entre cometes, seré un dèspota. Perquè la meva visió del món era aquests no, i aquests sí, beneït il·luminat. Llavors quan em toqui, faré zas.
i el salt, i puc... ja està. Per tant, hi havia aquesta cosa que em semblava molt important, la tenia apuntada pel final, però rellegint això he dit no, comencem pel principi. Perquè per mi hi ha dos punts molt importants dels que un pot sortir al carrer a parlar amb la gent. El primer és des de l'amor. I des de l'amor no és la història bobalicona, poso de puntetes perquè ja soc tan baixet que al final no em veuen. Però la història no és parlar des d'una comprensió amorosa, no sé què, sinó és una comprensió que diu totes les persones són iguals. A mi a vegades jo m'entreno. Sabeu com m'entreno? Entreno el meu, diu amor. Doncs poso les emissores de ràdio que no m'agraden, les teles de ràdio que a mi no m'agraden, i penso, aquesta persona ho està dient convençuda. Aquesta persona, s'entén? Ho diu des d'aquí jo m'ho ubico. I això fa créixer el meu amor. Ho dic perquè quan nosaltres, i després entraré en tècniques, i la segona cosa que us diré del no és molt important també. Potser hauria d'haver començat pel no, perquè aquest tema que he començat és massa bèstia i a la meva està creant algun anticòs i després miraré de desmuntar-los. Però si jo no sóc capaç d'escoltar una persona sabent que aquella persona és igual que jo, la comunicació es trencarà. Poso l'últim exemple, sabent que potser m'estic tirant a la en això. La gent diu, sí, però Hitler, i no parlem de Hitler, que està molt lluny, parlem de Franco, que és més a prop, que també se'l van viure. Alguns poc, com jo, perquè va morir quan jo anava a cinquè de primària, per tant molt poc, per viure. Però la pregunta és, aquella persona, a pesar de que va matar molta gent i tot això, i a pesar de que segurament tenia molts interessos personals comprensibles, perquè quan jo he maltractat a gent també ho feia per interessos personals, per fer-me més gest, per fer-me més important, perquè em donessin a mi la seva feina. Saps què vull dir? Que miserable, que miserable. Bé, o sigui que ell també d'això. La pregunta és, ell ho feia convençut? Estava convençut que estava salvant el món. S'entén la idea? Així que quan un actua des del convenciment amb la violència, té possibilitats d'equivocar-se, com sempre. Per tant, si un elimina la violència i accepta l'altre, és a dir, actua des de l'amor, si t'equivoques no fas mal, i si no t'equivoques fas molt de bé. Punt. L'amor no és una història bobalicona i tendra i una història romàntica d'entendre'ns, sinó l'amor és la capacitat d'acceptar l'altre tal com és. I d'acceptar que l'altre té dret a equivocar-se. Quants de nosaltres ens hem equivocat molt a la nostra vida i tanmateix teníem dret a equivocar-nos. Jo recordo la meva família que deia coses que jo demanava coses que jo no havia de fer i jo les vaig fer. Algunes les vaig encertar i altres no, però jo tenia dret a equivocar-me. Ho deixo córrer aquí, però això té molta potència, tot un tema. Tema número 2 és que quan un surt al carrer, a part de quan un parla amb una persona, no pot pressuposar que aquesta persona és violenta, no pot pressuposar que el món es divideix en bons i dolents. No pot pressuposar-ho, perquè a part és mentida. Perquè a part és mentida. Perquè la gent que actua malament convençuda que actua bé. Fins i tot la gent més perversa del món actua malament amb la intenció de fer-se un bé a ells mateixos. La qual cosa no deixa de ser una actuació motivada pel bé, encara que sigui un bé diminuto. Quan un bebè plora, tu li importes un altre, li importes un ràbat. Només importa ell. Tu no el pots comprendre. Està en aquest nivell d'evolució. Quan sigui més gran, entendrà que hi ha moments que s'ha d'esperar. Hi ha persones adultes que estan en aquest nivell d'evolució. És un fet. Si jo em dedico a cuidar els cocodrils, i els hi porto cada dia molt de menjar, què fan? Mengen i mouen la cua. Però no t'equivoquis, no són mamífers, són rèptils. Només tenen un cervell reptilià. No tenen el cervell mamífer que els hi permet fer vincles. Això què significa? Que si al cap de 2 mesos jo vaig allà 2 mesos seguits portant-los menjar cada dia, vaig allà els dic, estimats, avui no he pogut, estimades, avui no he pogut. Ells què faran? Nyam. Nyam, perquè jo soc menjar. Hi ha persones, jo ho dic amb tota la senzillesa i tota la... Hi ha persones que el cervell mamífer implica haver passat per cervell reptilià i després del cervell mamífer hi ha el neocòrtex, que és la capacitat de, al marge del que sentis, actuar.
És a dir, no deixar-me portar per les emocions, que ara hi ha un tercer. Aquí, jo vull que sapiguem que hem de tenir present que al món hi ha persones que estan al nivell cocodril i tenen dret a existir. Nosaltres ens podem defensar, nosaltres podem posar a distància, però un cocodril és cocodril. Què vols que et digui? Jo poso a distància, no el portaré a casa. A casa tinc un gosset, no tinc un cocodril. El cocodril mossega. Em protegeixo. Punt. S'entén aquesta idea? I això facilita que quan jo pregunto un cocodril, pregunto amb ganes de saber. I ja que pregunto amb ganes de saber, la meva connexió amb ell és diferent. Certes muralles cauen, certes coses. M'explico? Si jo el tracto amb ell des del no, és molt difícil arribar-hi. Tothom té prejudicis, tothom té pressupòsits. Si en aquest moment tu et trobes una persona que és de la falange espanyola de les Fonts reconstituïda i autèntica, perquè hi ha diverses, doncs l'escoltaràs amb interès. Ella t'escoltarà amb interès. Interessant. Per tant, si jo no pressuposo, sempre puc escoltar i sempre puc canviar d'opinió. L'única forma d'anar arribant a la veritat, i la veritat us farà lliure, és una cosa fabulosa, és partir del no judici de l'altre. Aquest és una. Per mi l'acceptació de l'altre és una forma de dir amor, perquè les emocions no són amor. Això en tot cas, parlaria amb l'altre. La idea 2, que és per la que hauria d'haver començat, i aquí es veu que és un repifiada, perquè començar per la part difícil és el rotllo. Comenceu sempre per la part fàcil. Després, quan faci coses pràctiques i us demani que les practiquem, veureu que començarem per la part pràctica i no la difícil. L'altra part fàcil és que tu només no. Val la pena que tu comencis a parlar amb la gent quan puguis acceptar el seu no. Quan el seu no t'importi un rau. Llavors, tot anirà bé. Si jo necessito que l'altre m'escolti, si jo necessito que l'altre em faci cas, si jo necessito que l'altre no tingui pressa, si jo necessito que l'altre... Llavors, quan l'altre tingui pressa, quan l'altre em digui que no, quan l'altre em digui tu ets d'aquests pringats, tu ets el happy flower, o qualsevol cosa d'aquestes, que està bé perquè és la seva opinió, jo em sentiré personalment atacat i als 3 dies deixaré d'insistir. Si jo surto al carrer sabent que l'altre té dret a dir-me que no, perquè jo tinc dret a dir que no a l'altre. És a dir, quan algú em parla d'un altre procés polític i m'explica la seva visió del món, jo tinc dret a tenir un desacord. Sí o no? L'altre també. L'altre té dret a dir, m'estàs tan equivocat. Que happy flower ets. Que el que sigui. Llavors, des d'aquí, la pregunta, òbviament, sempre és i com ho veus? I a partir d'aquí són 2 adults que es parlen. I aquí és a partir d'aquell moment en què nosaltres podem començar a comunicar. Per tant, a nivell, abans de sortir de casa, hi ha 2 coses que val la pena fer i a vegades costa treballar-les i això jo crec que ens hauria d'impedir sortir al carrer, perquè fins que aquestes 2 coses no estan treballades jo no puc sortir al carrer. Una cosa és l'altre té dret a ser qui és. Jo no sóc superior a l'altre. L'altre no és inferior a mi. El món no es divideix en bons i dolents, sinó que es divideix en persones amb nivell diferent d'ignorància i la meva és molt notòria. La meva és molt gran d'ignorància. Ja està. Llavors això m'ajuda molt a relacionar-me amb les altres. I la segona, i això és la línia de l'amor, i la segona és l'altre té dret a dir-me que no i jo, de fet, quan acullo un no, estic tan content com quan acullo un sí. Perquè tant un no com un sí significa que he parlat. S'entén? Llavors això a mi em fa invulnerable. Perquè el pitjor que podem fer és caure amb el desànim, és caure amb... és que la gent no em tracta bé. És que la gent no té necessitat de tractar-te bé. I entrem en el tercer punt, si us sembla bé. Perquè quan un ha de transmetre coses, hi ha una tercera cosa que em sembla molt bàsica. Que fa un moment l'he mencionada. Jo he mencionat 2 cervells. I he dit, però n'hi ha un altre. Nosaltres tenim un problema com a societat, bàsicament, i és que donem molta importància a les emocions. I tendim a relacionar-nos a partir de les emocions. Què vol dir que tendim a relacionar-nos a partir de les emocions? Que les persones que ens cauen simpàtiques són amigues nostres. Que les persones que ens cauen antipàtiques són enemigues. Sí?
una mica primitiu tot plegat. Una mica primitiu tot plegat. Perquè a vegades em toca relacionar-me amb gent amb la que jo no puc escollir, són gent de la feina, són gent de la família, són gent de l'escala, amb la que em costa. A mi em costa. La meva pregunta és, l'altre té la culpa de que a mi em costi? L'altre no té la culpa de que jo no suporti els calvos, l'altre no té la culpa de que jo no suporti els que són de dretes, l'altre no té la culpa de que no suporti els coixos o les coixes o els que van peus roges o estan tonides. L'altre no té la culpa de les meves emocions. Per tant, jo no he de basar la meva relació amb l'altre en les meves emocions, sinó que he de basar amb l'altre en allò que és millor. En aquest moment estem parlant d'un procés polític, per tant, hem de basar la meva relació amb l'altre en allò que és millor per a una societat futura que sigui millor per a tothom. No en allò que és millor perquè jo em senti bé. Per tant, si hi ha una persona que al carrer, per exemple, o en un lloc li estic explicant i m'insulta de forma adequada, consistent i coherent, doncs jo entenc que hi ha gent que insulta de forma adequada, consistent i coherent, però que això tampoc no és el meu tema, que l'altre té un nivell d'ignorància determinada, que l'altre no sap relacionar-se d'una altra manera, que possiblement jo no he sabut engegar la comunicació per obtenir un altre resultat, però el que no puc fer és, a pesar de que em senti malament, a pesar de que em senti insultada, a pesar de que em senti, és agradir-la, perquè aquesta no és la república del 100%. I perquè les relacions no es basen mai, o no s'haurien de basar mai, en les emocions, tot i que s'han de tenir molt presents, sinó en voler el bé de l'altre. Als 16 anys vaig tenir la sort de tenir un amic fantàstic, fabulós, raríssim, una bomba, un tio amb les idees clares, i que coincidíem, ell venia d'Òscar, coincidíem a les vacances, ens passàvem molt bé, ens veníem molt en moltes coses i entre altres no. Entre altres, era de falange espanyola autèntica de les Fonts, i ara és militar polític coronel. No hi ha ningú que m'enriqueixi més que els seus opinions. Són tan rares, són tan diferents. Sí, m'ho pots tornar a explicar? Encara no ho he captat, això. Uau! Llavors, clar, a vegades em posa els nervis. A vegades l'escrit no em contesta. Em porta en raba. Jo sí. Perquè les relacions importants no es poden construir a partir de les emocions, sinó que s'han embarallat fa molts anys. S'han de construir en funció d'allò que és bo, i allò que és bo a nivell col·lectiu és allò que construeix, però també a nivell personal és allò que construeix. Parèntesis, això òbviament també serveix per a relacions de parella, per a relacions d'amistat, però ara anem a parlar de relacions públiques. Mireu, ara ja vaig a una cosa molt tècnica i molt allò que dius, va, anem a coses molt tècniques. Quan un ha de presentar qualsevol cosa, ha de seguir una sèrie d'ítems molt concrets. El primer és tenir l'objectiu. Jo ho divideixo en 3 blocs. Un és l'objectiu, un altre és reconèixer qui m'està escoltant, i la tercera és, llavors, com construeixo el discurs. Són 3. Una prèvia, que és l'objectiu, què busco. Avui jo, per exemple, no busco que estigueu d'acord o en desacord, això m'és igual, és indiferent. El que jo busco és oferir tota una sèrie de pautes perquè us facin pensar, i que aquestes pautes us donin una sèrie de recursos. Que els agafis o no ja no depèn, s'entén? Per tant, jo m'has fet tan content que em vaya desastre que l'ha portat. Però està bé perquè significa que ja no hi ha dependència. Vosaltres podeu dir que no. S'entén? Aquest és el tema. Però jo sé el que busco, tinc un objectiu. Després, val la pena tenir present qui t'escolta, perquè és molt diferent una persona en respecte a l'edat, és molt diferent si és home o és dona, és molt diferent la seva classe social, és molt diferent la ideologia que la persona tingui, t'escolta des d'un punt de vista molt diferent, és molt diferent la predisposició que la persona té i és molt diferent la formació que té la persona. Deixeu que faci 2 o 3, que mencioni, tot és molt obvi, però
m'agradaria parlar de les idees prèvies de la persona i la formació de la persona, perquè són dues coses que el de classe social, el de gènere, el d'edat, estem més o menys present. Anem a això de la formació. Em sembla especialment important, especialment rellevant, perquè quan jo parlo amb una persona adulta tinc la creença que totes les persones m'entendran, perquè som adults. És interessant saber que hi ha un tant per cent important de persones, un tant per cent que supera els 2 dígits, és a dir, ara no recordo exactament, potser està al voltant del 20 i pico i quan està al voltant del 40, però és un tant per cent elevadíssim, un 20 és molt, un 40 és una passada, de persones adultes que no han assolit el pensament abstracte. Què vol dir això? Persones adultes que quan els hi parles només entenen els exemples, però no poden categoritzar. Persones adultes que quan tu els hi parles de justícia o els hi poses exemples no saben de què estàs parlant. Quan tu els hi parles d'equitat o els hi poses exemples o no saben de què estàs parlant. Quan els hi parles d'economia o els hi poses exemples o no saben de què estan parlant. És més, només es queden amb els exemples i no poden anar més enllà. Interessant. Perquè la meva predisposició és quan jo estic davant d'un adult, d'una adulta, és que aquesta persona m'està entenent. Vés a saber què m'està entenent. S'entén aquesta idea? Per mi és fonamental i és bàsica. Per això, en qualsevol comunicació, a no ser que conegui l'altra persona, sempre procuro posar molts exemples, perquè com a mínim la persona s'emporti els exemples. A vegades tendim a parlar en termes molt generals, molt genèrics, i llavors hi ha un tant per cent de la població que simplement es perd. I és precisament aquestes persones les que més necessiten entendre, perquè viuen amb més confusió, perquè no tenen pensament abstracte. Per tant, els exemples concrets els ajuden a situar-se. Sí? Aquest és un tema que normalment no es té present i aquest és un tema pel qual moltes vegades entens per què la societat funciona com funciona. Perquè la persona que està immersa en un problema a vegades o en una classe social o en una situació determinada, algunes d'aquestes persones no tenen capacitat per analitzar la seva pròpia situació i per tant per actuar, per sortir-se. Llavors tu dius, però com pot ser que faci això quan va en contra seu? Tu pressuposes que ja té aquesta capacitat d'anàlisi global, que aquella persona la millor no té. Tu és el punt número 1 sobre el tema aquest del pensament abstracte, o un tema que em semblava interessant. I les idees prèvies, havia dit que faria alguna cosa sobre les idees prèvies, en realitat només diré una única cosa. Jo sempre pressuposo que l'altra persona té un cert interès en mantenir relacions, en mantenir un vincle, en que hi hagi una relació profunda amb els altres, en comprendre el món. Una altra cosa és que pugui tenir una barrera o que hi ha altres coses que ells venen amb una sèrie de predisposicions. Tot això jo ho ignoro perquè veig a l'altra persona. Però el que jo no he de tenir són pressuposicions. Em refereixo a que poso un exemple que a mi em va deixar pasmat i em deixa també, m'humilia. En un cert moment, parlant amb una persona gran, imbècil de mi, parlava a poc i clarament sobre un tema educatiu que volia que entengués. I de cop i volta em diu, mira noi, això és bastant més bla. Dius, saps què passa? Que jo vaig ser director d'educació durant la República i quan parlo de les pressuposicions dels altres, com que no sabem quines són, procurem no tenir pressuposicions nosaltres. Va molt elegant, va molt ben vestit, és de l'1%. S'entén? Llavors, no li dic, o no el parlo des de... no sé, coses d'aquestes. Jo no sé quines pressuposicions té l'altra persona, però sé les meves. Per tant, si les puc deixar caure, aquestes poden ser molt útils. Finalment, això seria sobre qui t'escolta. Llavors, ara ens quedarien 1, 2, 3, 4 coses molt senzilles, que és com s'estructura el discurs. Jo procuro estructurar, encara que no ho sembli, càpsules molt breus. I cada càpsula té una informació concreta. De tal manera que cada vegada que faig una parada és com si tornés a explicar un conte. Hi ha un principi, un nucli i un final. Llavors hi ha com pastilles. Hi ha persones que tenen capacitat de tragar 3 pastilles i hi ha persones que en traguen 15. Això no ho sé mai. Però com a mínim he fet
fet un xip, i ja està, xip, i ja està, xip, i ja està. I normalment acostumo a repetir molt les coses. Acostumo a dir, avui farem això, com veieu hem fet això, finalment. Llavors, perquè les idees quedin clares. Aquesta és una cosa que acostumo a fer. Perquè el que cal tenir clar abans de sortir al carrer és, com us he dit abans, l'objectiu que vull aconseguir de l'altra persona. Què vull aconseguir? Interès? Què vull aconseguir? Que m'ompli el full d'adhesió? Què vull aconseguir? Que l'altre li soni? Què vull aconseguir? Que l'altre sàpiga que existim? Jo no sé què vols aconseguir. Per tant, abans de començar a parlar, he de saber. La segona és que he de saber que només tinc una càpsula. És a dir, que l'altre només m'escoltarà amb atenció durant els primers 15-30 segons. I que a partir d'aquest moment ho he captat l'atenció i ja està. Adiós! Llavors, he de tenir molt clar, si tinc clar quin és l'objectiu, he de tenir molt clar què vull transmetre per arribar a aquest objectiu. És a dir, he de buscar una frase curta i atractiva, una entrada curta i atractiva. Què vol dir atractiva? Atractiva vol dir generalment que et toqui el cor, que sigui emocional, que l'altre la pugui entendre, la pugui vincular a la seva experiència i que a mi m'aproxima a l'objectiu. Per això explico coses de la meva vida personal, per això explico aquest amic que vaig conèixer, o per això explico... Perquè són formes molt clares d'entendre, de connectar amb la teva experiència, perquè tu també tens amics, perquè tu també tens amigues que són raros. I llavors dius, clar, jo t'entenc, no? I llavors a partir d'aquí podem fer la deixa, no? Llavors, fem una recapitulació d'aquesta part tècnica. He de tenir ben clar l'efecte que vull produir. Segona, vull saber a través de quin tema arribaré a aquest efecte, perquè és molt diferent arribar-hi a través del tema de la sanitat, a través del tema de l'educació, a través del tema de la família, a través del tema de la bellesa. Per això és important adonar-me de què tinc davant. Ja sé que no he de tenir prejudicis, però això em dona una certa pista. Si és un adolescent, un jove, és gairebé segur que està estudiant, perquè fins als 16 s'estudia. Si és una persona gran, és gairebé segura que està jubilada. I això és un vincle a partir del qual jo puc començar a entrar, perquè seria estrany parlar-li a un nen de 20 anys, o un adolescent de 18 o de 20 anys sobre la jubilació, quan igual és més interessant parlar-li sobre l'atur. M'explico? Són opcions diferents. I aquí he de tenir una frase que arribi al cor, una frase que sigui curta, un objectiu. Diu, i com ho fem això? Que la gent ho pugui veure, ho pugui sentir, ho pugui tocar. És a dir, la meva forma d'explicar, en la mida del possible, no ben bé els contes, però les anècdotes, les vivències personals són primeres. Jo us he parlat que anava a Tarragona, que hi havia un noi, que els dos teníem 16 anys, que ell era a la falange. Que heu fet un mapa? Aquest és el truqui. Tu fas un quadre, i l'altre diu, vale. I això fa viure. Llavors, a partir d'aquí, crides a l'acció. A partir d'aquí, dius el que vols aconseguir d'una forma absolutament clara. Diu, i és per això que gràcies a aquest amic jo puc entendre molt més el món. I és gràcies a aquest amic que puc entendre que basar-me en les relacions, amb les emocions, no tenen cap lògica, que és el que s'ha dit al principi. S'entén? Per tant, us crido a l'acció a sortir al carrer sense que t'importi que l'altre sigui un antipàtic, perquè això em fa sentir malament, però això no canviarà la meva actitud cap a ell, o sense pressuposar. Arribats aquí, a mi m'agradaria que féssim una cosa molt senzilla, i és que això d'alguna forma ho practiquéssim amb un mini taller, amb una mitja horeta o una cosa d'aquest estil, que és el temps que jo crec que tenim ara, amb calma, o més, si tenim una mica més de mitja hora. Llavors, doncs, jo demanaria que us poséssim en comú quin és l'objectiu que jo tinc quan vull explicar el procés constituent. Quin és l'objectiu? Què és el que busco? Quin és el canvi que vull produir? S'entén aquesta idea?
perquè si jo aquesta idea la tinc molt clara, i jo crec que és molt diferent cercar el full d'adhesió, que te'l signin, molt diferent a que t'agafin el tríptic, el diari, el fulletó aquest, amb ganes de llegir-lo, és molt diferent que els agafin ganes de saber que existeix un grup aquí a Lleida, aquí al Segrià, que és molt diferent. Per la qual cosa, el primer punt que jo he de tenir clar, i aquest és molt personal, també és molt personal, perquè hi ha persones que tendeixen a subratllar una cosa i persones que tendeixen a subratllar una altra. Persones que estan més còmodes convidant a la gent a llegir això i persones que se senten més còmodes convidant a omplir el full d'adhesió. Per tant, la primera és que serà això. Tenim 5 minuts de rellotge, que sembla raonable, en el que ens posem, fem un grup de 2, un grup de 3, un grup de 4, això no importa, i fas hipòtesis sobre què és el que, en el cas que tu volguessis transmetre-ho, què és el que voldries transmetre. I escolta l'altre. Escolta l'altre perquè a vegades l'altre et dona opcions que són interessants. I, bueno, us sembla raonable aquesta part d'aquí? Doncs activa ja. Ja es poden girar i es poden rentar.